Ostres, ja tocava sentar-me en aquest sofà golfo per dir quatre veritats del que passa a la ciutat. He aparcat la bici aquí a l'entrada, he vingut pel traçat tan xulo de carril bici i patinet que vam deixar a l'anterior govern com a llegat republicà. De moment, no li han donat continuïtat. Divendres passat arribaven els Reis Mags d'Orient, aquesta parafernàlia que no juga més que amb les il·lusions de fer creure que són algú que ostenta alguna cosa més que el poder públic i jugar amb les il·lusions i el no fotre res. Jo, com a bon republicà, ja sabeu que no combrego gaire amb els Reis, però quina imatge que s'emportarien de la nostra ciutat, bruta i descuidada. Almenys els voluminosos en cada cantonada els deuria servir millor per pujar als balcons i els matalassos per amortiguar la sortida. Esquerra, suspenem el proclamat Pam a Pam, un projecte que no evidencia cap eficiència. Només trobes pel carrer pams i pams de merda i més merda. I perdoneu que sigui tan clar, sempre ho sóc. Si alguna cosa havíem de demanar a aquests suposats Reis d'Orient, són piles per recarregar i activar d'una vegada a la ciutat de Tarragona. I parlant de piles, carregadors per als vehicles elèctrics, que ara s'apropa tota la moguda de les baixes emissions. I ara que han ampliat desmesuradament les zones d'aparcament en zones fins i tot inexplicables com l'entorn de l'hospital, més motius per moure'ns a peu, en bicicleta o en patinet. O en bus també, tot i que no gratis com deien. En tot cas, un plaer estar aquí assegut en nom d'Esquerra Republicana a Tarragona i abans que la Maria Roig, que ara és la portaveu, però abans ho vaig ser jo. Llàstima d'aquella maleïda festa que vaig tindre durant la pandèmia, que em van enganxar, es va fer públic i ara em tenen castigat. Però en tot cas, ser portaveu també suposa doncs, donar la cara quan tens patinades com la injecció dels 9 milions de l'Estat. Maria? No, és broma, eh? La Maria me l'estimo molt, que bastant té doncs, en assumir el paper que ha deixat la marxa del Pau Ricomà. I bé, vaig buscar la bici, que fins que seguim sense tramvia, per mi és la millor opció. Au, salut i república!